Continuem en directe a Notícies en Xarxa Estiu. Hem anat parlant des de l'inici de la campanya de la verema en diversos punts del territori. És setembre i ha arrencat també a la Terra Alta amb la verema concretament de la Garnatxa Blanca. Enguany demarcada, per cert, per una baixada de la producció a conseqüència del míldiu, un fong que s'ha vist especialment afavorit per les condicions climàtiques dels darrers mesos, amb moltes pluges i també altes temperatures. Saludem a aquesta hora el Cristóbal Tardiu i la Júlia Albesa de Canal Terres de l'Ebre. Júlia, molt bona tarda. Una verema que ve també marcada, evidentment, per la crisi sanitària. Ha canviat la manera de veremar per mantenir les mesures de seguretat, oi? Doncs sí, perquè les mesures de seguretat han estat molt presents durant aquest començament de la temporada de verema, que aquí concretament el celler Bàrbara Forés ha començat 2 setmanes abans de lo previst. També el míldiu també ha sigut un fong que ha afectat variablement, perquè de moment només ja es preveu que hi hagi una pèrdua del 5 i el 10% de la producció. Per això tenim amb nosaltres a la Pili Sant Martín, que és la viticultora del celler Bàrbara Forés. Explica'ns una mica com ha estat enguany aquesta temporada, que ve marcada pel míldiu i també per la crisi sanitària del coronavirus. La crisi sanitària del coronavirus ha sigut una crisi que ens ha afectat molt a nivell econòmic, sobretot per la parada absoluta del mercat que hi va haver, pel tancament de mercats tant a nivell nacional com internacional, i després per tota aquella pluja que durant tota la primavera vam tindre, pluja agraïda, pluja que sempre és necessària, però que sí que va fer que tinguéssim les condicions òptimes perquè aparegués el míldiu. Jo el vaig conèixer aquest any, el míldiu no el coneixia, i sí que ha tingut una afectació en altres aproximadament entre un 5 i un 10%, i sí que potser en altres espais de la comarca sí que hi han hagut afectacions una miqueta més grans. De fet, nosaltres estem a un dels camps del celler, on la feina ja està feta perquè ja està vermat, però podem trobar un exemple d'una pedregada que va haver durant l'estat d'alarma, però també del míldiu. Explica'ns, Pili, per identificar-lo, què podríem saber, què és i quina vinya està afectada. El míldiu comença afectant a les fulles, fent una espècie de taques, i aquestes taques progressivament se van assecant, fent que al raïm no li arribin els nutrients necessaris i el raïm s'asseque. Aquestes fulles seques que veiem aquí són fulles seques afectades per míldiu. Tot i això, encara que les males notícies, no, d'aquest fong que ha afectat variablement a la temporada i també a les mesures de seguretat, perquè explica'ns, aquí al camp és molt fàcil, no, mantindre aquestes mesures? Bueno, aquí al camp tenim molt puesto, altres veu que hi ha espai, cadascú pot treballar en mantenint distàncies a la seva tira, i evidentment mesures de seguretat les complim a l'ordre del dia, tot el tema de desinfecció, de mans netes i l'ús de mascareta en el moment que no estem just amb les estisores tallant a la tira, no? I a més és fàcil perquè cada persona se n'encarrega d'una tira. Cada persona s'encarrega d'una tira i quan arribem al final ne comencem una altra. Tot i això, també teniu una enguany, és un any bo pel que fa a la qualitat del vi, no? Es preveu? Sí, és un any en una qualitat molt bona. L'aigua és un bé de la natura que sempre va bé de tindre, tot i que sí que és cert que amb tot el tema del canvi climàtic estem tenint episodis cada vegada més freqüents en el temps i més intensos, que mos trasbalsen una mica. I ara quan preveu que acaba la temporada de la verema? Doncs jo espero que en un mes o així, o potser una miqueta menys d'un mes, haurem acabat de collir, després que de tota la feina de que els vins a poc a poc se vagin fent i segueixin el seu camí dins a celler. Doncs nosaltres estarem molt atents a com acaba aquesta temporada de la verema totalment atípica, ja sigui pel que fa al tema meteorològic com també per la crisi sanitària que ha marcat la manera de